Bueno, doncs encetem la discussió sobre temes universals que de ben segur ens preocupen moltíssim, els temes que es plantegen en aquesta pel·lícula, ficció amb trossos de documental. Per introduir, per moderar la sessió, li hem demanat al periodista Manel Elias, que coneixereu com a corresponsal que havia estat durant anys de TV3 a Rússia i especialista en temes de Rússia, ha escrit diversos llibres i actualment és el director i presentador de Catalunya Nit, l'informatiu nocturn de Catalunya Ràdio. Doncs Manel, tot teu. Moltes gràcies. Bé, doncs benvinguts a aquesta taula rodona que vinculem a la pel·lícula que s'ha pogut veure ara, però no patiu si algú no l'ha pogut veure, perquè ja hi posarem suficient context perquè s'entengui tot. És el punt de partida per parlar d'això que posa aquí, la psicologia del poder, atracció i manipulació en la política autoritària, que hi ha al cervell dels que ens volen manipular i com ens queda el nostre cervell si ens manipulen. I per això tenim aquí a 3 persones que de tot això en saben molt i que poden donar cadascú el seu punt de vista. D'entrada tenim aquí a una persona que sap el que és allò de quan diuen "and the Oscar goes to", que es fa un silenci que suposo que allò ha de ser matador, però que després diguin Amy, és a dir, el nom de la pel·lícula que tu has fet i el teu nom, Asif Kapidia. Benvingut. Després hi hem hagut de posar 2 catedràtics aquí al seu costat. Són l'Adolf Tobenya, que ell és catedràtic emèrit de psiquiatria de la UAB, però ha passat per moltes universitats d'on és visitant. Posa aquí l'Institute of Psychiatry of London, ha passat per Tel Aviv, per molts llocs. Té premis com el Ciutat de Barcelona, però obres de neurologia, i aquí em voldria ja subratllar els títols, com a Neurologia de la maldat o La guerra infinita. I per aquí ja ens interessarà molt el que ens pugui dir. Al seu costat el Frederic Guerrero, que també és catedràtic de teories de la comunicació. És especialista en moltes coses, ja en parlarem també, però ell té un llibre que es diu La democràcia en risc, que d'això també crec que està molt proper al que ens acaben d'explicar en aquesta pel·lícula, i que té un subtítol en forma de pregunta que diu Internet i intel·ligència artificial al servei dels populismes. I aquesta pregunta se la planteja ell, que no és d'aquestes persones que diu intel·ligència artificial, ui, lluny, fora, perquè és també el director d'un festival que, si li traieu la B al Brain, es diu Rain Festival, i allà s'hi fan, per exemple, pel·lícules amb intel·ligència artificial. Benvinguts els 3. Benvinguts els 3. Bé, d'entrada, ja que el tenim aquí, el director de la pel·lícula de 2073, que crec que és una obra realment excel·lent pel que explica i sobretot pel que farem ara, per les coses que et planteja a tu com a persona, com a individu. Per si no heu vist la pel·lícula, molt breument ens dibuixa un 2073 apocalíptic. La distopia ha pres forma d'una manera molt crua, però el que trobo molt interessant és que a partir del 2073 sabem que uns anys enrere ha passat un esdeveniment molt greu que ha acabat en aquesta situació, però després la pel·lícula està construïda amb imatges reals del nostre present o del nostre passat més recent. I això és el que trobo molt interessant. Són aquestes imatges reals, el que estem vivint nosaltres, on hi ha la llavor del que acabem veient el 2073. La primera pregunta, Asif, és d'on et va venir la idea? Com neix aquesta pel·lícula? So, hello everyone. I have a question. Do I need to wait for someone to translate, or will you be translating, or do I need to worry about that? El traductor ho està sentint, no?
pot parlar a ritme normal, entenc, no? Yeah, don't worry about that. You can go with your own. It's great to be here. Thank you for having me. And a really interesting festival to be running, because in a way, if we don't understand how people are thinking and how we're all being affected, we're never going to find a solution to some of the major problems that the world is dealing with. For me, this film began, it's taken me 5 years to make the film. I started it in 2020 during lockdown. But I think I started thinking about this film because I started thinking about what was happening in my country, in the UK, during the Brexit election. So we're going back 10 years. And really, this film is about the last 10 years. Everything that's happened in the last 10 years, kind of politically, with surveillance, with technology, what's happening kind of globally. That was the key thing for me, was to try to understand, to connect the dots between India and the Philippines and Brazil and the US and Europe and the UK and Spain and Eastern Europe and Africa. And because it seemed to be everywhere, suddenly was having authoritarian rulers coming in and using the same tricks, the same techniques, the same playbook everywhere at the same time. So I just decided to start interviewing journalists because I thought, right now, who can I trust? And I've made films about musicians, I've made films about athletes and sports people, but for me the most important people are good journalists that are holding power to account, that are telling us what's going on. So I just started talking to them. And I realized that if you are worried about the climate, you need to understand technology. And if you're worried about technology, you need to understand who's in power. And you need to understand all of this is connected. We can't solve one thing in one country if we don't understand what's happening on the other side of the world. And so really that was my attempt, was to make a film using fiction and documentary to try to tell the story, hopefully to say, we're not in 2073 yet. If you're worried, we still have time to make the world better and to fix it and to fight and to change how power works, how technology works, before it gets worse. És molt interessant que la pel·lícula es va estrenar el 2024, però suposo que un director i guionista s'hi posa un temps abans. I amb aquest timeline que us deia, del 2073, anem tirant enrere o endavant, si ens posem al 2024, i suposo que la vas escriure abans, 2022, 2023, si ens posem en el moment que tu l'escrivies, és extraordinari com d'accelerat estem anant cap al 2073 que tu dibuixes, perquè Donald Trump guanya per segona vegada, Elon Musk, que no l'ha votat ningú, com surt algú que diu a la pel·lícula, d'aquestes persones que ningú ha triat però que tenen més poder que ningú, moltes de les coses que tu dibuixes, la intel·ligència artificial, estan anant cap a aquell 2073 però de manera accelerada. Yeah, I think that's catching the end of your kind of question, because I lost it a little bit. These tech guys, when I started making the film, everyone thought Elon Musk was great. Everyone thought Tesla was great, you know. There were lots of people that seemed to be kind of like, we were using a lot of these apps. We were all going on holiday with Airbnb. We're listening to our music on Spotify. And people like Peter Thiel, who were featured in the film, I'd never heard of before. And then I realized he's like the most powerful person you've never heard of. It's like, how did they all become billionaires giving us something for free? You know, because of our data, because of how they use the information. And so, yeah, these tech guys, when I started making the film, were still kind of like running companies, and some people still thought they were great. By the time the film came out, they're now in power in the US. They're running the world. Literally, they're not just running tech companies, they're running the world, because J.D. Vance, the vice president, is Peter Thiel's guy. He's his man. He chose him. He handpicked him. And so that really, the idea of tech bros, via Carol Cadwalladr, the British journalist from The Guardian, really, she was the first person that I had read that reported on how technology was being used in the Brexit campaign with Trump and around the world. That's when I realized, we've got to somehow investigate this. I've got to try to understand it for myself and for my children to understand when they're kind of like using their face and doing kind of funny things, facial recognition, how it's being collected quietly in the background. And all it needs, as we say in the film, is a change of government, a change of power, a change of and all of the technology exists at present for all of us to become what happens to the Uyghurs in China. All of that's already there. We're living with it. It just hasn't been switched on in the same way.
És realment interessant. Passo ara la pilota als catedràtics que tenim aquí. I la primera pregunta és una mica oberta, és des de les vostres disciplines, què és les primeres reflexions que us venen per la qüestió que estem tocant i que toca aquesta pel·lícula, Frederic? Gràcies, Manel, se'm sent bé? És difícil resumir tot el que et ve al cap després de veure una pel·lícula com 2073, perquè la quantitat d'informació i la quantitat de pensaments que et suggereix és enorme. Un dels pares fundadors de la nostra disciplina, Harold Laswell, va publicar fa molts i molts anys, potser l'Adolf ho coneix, un llibre que es deia Psicopatologia i política. Jo quan miro pel·lícules com aquesta sempre penso en aquelles patologies que ens poden arribar a explicar el comportament de determinats polítics, perquè evidentment tu normalment no et topes amb gent en la teva vida quotidiana que tingui aquestes intencions sobre la societat o sobre la humanitat en el seu conjunt. Per tant, primer és aquesta reflexió que fem i que potser complementarà l'Adolf amb el seu coneixement, però què hi ha en el camp de tota aquesta gent? Però el segon pensament, i aquest és el que sí que m'agradaria molt més discutir amb vosaltres, és que em va venir al cap si no ens havíem de preguntar que l'últim segle és un trànsit de l'autoritarisme o del feixisme de codi genètic al feixisme de codi informàtic. Jo crec que en la pel·lícula 2073 es veu clarament aquest feixisme que té la seva base amb la codificació informàtica, amb els equipaments de vigilància, amb el tractament de dades, Palantir, tot allò que en el fons està transformant de manera radical el nostre món i la nostra realitat i que difícilment li acabem posant un nom, ens està costant molt. Dividiré, i amb això acabaré la meva primera intervenció, aquesta lògica del feixisme de codi informàtic, que evidentment no és una idea contra el codi informàtic, sinó amb cert ús d'aquest codi informàtic i amb com això acaba dominant una determinada percepció de la realitat. Tenim, per una banda, l'autoritarisme algorítmic, que és una cosa sobre la qual la Unió Europea ja ha treballat molt i que la majoria dels casos que han sortit de la pel·lícula ja estan recollits com autoritarisme algorítmic. Després hi ha aquest impacte que té aquest codi informàtic sobre la vida diària de les persones, i parlaríem dels gig works i de tota aquesta lògica, i també de les xarxes socials, òbviament. Però finalment el que a mi m'interessa més i que també trec d'aquesta pel·lícula i que potser personifica aquesta figura emergent que és Elon Musk, és com aquesta lògica del codi informàtic acaba tenint una derivada social, com acaba algú que pensa en una lògica de codi informàtic acaba prenent decisions com el Departament d'Eficiència Governamental, que jo crec que tothom deu veure que és una lògica que ve del codi computacional, que ve de la màxima eficiència, l'optimització de recursos, l'eliminació de qualsevol redundància, ja pugui ser una persona o pugui ser un dispositiu. Per tant, la principal reflexió va en aquest sentit. I acabo dient que per mi aquesta nova lògica, aquest feixisme de codi informàtic que en podem dir, és com el punt final d'una metàfora de doble sentit molt perillosa que comença als anys 50, que és la ment és una computadora i que reverteix de manera, no sé què dirà el doctor en neurociència, perversa amb la computadora és una ment. Jo crec que ara estem en aquest paradigma. La ment és una computadora, la computadora és una ment que pot ser molt útil a nivell instrumental per dur a terme determinades investigacions, però que en el fons està imperant ja en la lògica d'estructuració social. I aquí ho deixo. No, per ser la primera, Déu-n'hi-do. Adolf. Gràcies. Ben interessant. Jo no diré res de totes aquestes coses, en principi. Després ja ho veurem, però primer no m'hi posaré perquè trobo que és molt complicat tot això. I crec que s'ha de començar sabent de què parlem. I si es barregen moltes coses, acabem que no sabem en realitat de què estem parlant. I llavors jo m'he escoltat el director i ell ha dit que això s'ho va plantejar fa 10 anys i que hi va treballar inicialment fins i tot motivat pel Brexit, i que va traslladar els problemes a la Gran Bretanya, l'observació dels problemes, a
Europa, Europa de l'Est, a l'Àsia, a la Índia, a l'Àfrica. I, clar, si ens mirem el món en conjunt, perquè, clar, de tot aquest panorama resulta que ho hem reduït a l'Elon Musk. I jo no sé arribar-hi fàcil de tot això amb aquest senyor, perquè si repasso, perquè ja veu que m'he portat una mica de xuleta, perquè l'objectiu de la taula diu intentar atrapar els mecanismes mentals que hi ha darrere dels autòcrates d'extrema dreta. I és un autòcrata d'extrema dreta, el senyor Musk? Perquè per mi, autòcrates d'extrema dreta són el príncep bin Salman de l'Aràbia Saudí, el general al-Sisi d'Egipte, en Bukele d'El Salvador, en Teodor Obiang de la Guinea Equatorial. Aquests són autòcrates d'extrema dreta. Després hi ha autòcrates d'extrema esquerra, en Xi Jinping, a la Xina, en Kim Jong-un, a Corea del Nord, en Nicolás Maduro, a Venezuela, el Daniel Ortega, a Nicaragua. Aquesta gent són autòcrates, tirans, dictadors. I hem de començar per aquí, per aclarir-nos. Perquè si fem aquest salt i ho traslladem amb això que pareix que volem traslladar-ho a gent com en Netanyahu o com en Milei a l'Argentina o com la Giorgia Meloni a Itàlia o com en Víctor Orbán a Hongria o com en Modi a la Índia, que aquests governen, però en països democràtics, amb normes, amb contrapesos, amb llibertat de mercat i amb llibertat d'expressió per tothom. I si això ho traslladem fins i tot si això ho traslladem a gent que encara no governa, perquè gent com l'Alice Weidel a Alemanya o en Wilders a Holanda o en Kickl a l'Àustria o l'Abascal o l'Ayuso a Espanya, aquesta gent, bueno, l'Ayuso sí, però l'Abascal no governa, no? I ens hem d'aclarir com utilitzem els mots, perquè aquesta gent són polítics que el que volen és manar, però és diferent manar aspirant a instaurar una tirania a manar en indrets on es manté la força de generar contrapesos i mantenir les normes i la possibilitat de resistir-se. Trobo que és totalment diferent. I no es pot barrejar, penso. És ja interessant. Aleshores, agafant això que acaba de dir l'Adolf, clar, per una banda tenim els models clàssics d'autoritarismes. Jo conec bé el de Rússia. No sé si ell el posaria a l'extrema esquerra, jo el posaria a l'extrema dreta, encara que comencés amb Lenin. És un model d'extrema dreta. El curiós allà és que, si ens fixem, per exemple, en un model autoritari com el rus, els ciutadans no han pogut escollir mai. És a dir, si ens anem a Lenin i anem avançant, ens trobaríem que mai han pogut escollir. Aquest fet de no poder escollir, en què deriva? En què, per exemple, s'hagi perdut la capacitat de protestar. Protestar no serveix de res, perquè no es pot. Per tant, les preguntes que he de fer jo sempre front aquí, com és que els russos no protesten contra Putin? No es pot. S'acaba aquí la resposta. Es pot desenvolupar més o menys, però en canvi sí que em sembla que el que ara estem veient és que en les democràcies
per tots aquests mecanismes que tenim ara de noves tecnologies i moltes altres coses, es pot escollir un model autoritari molt semblant al de Vladimir Putin. És a dir, no crec que Donald Trump i Vladimir Putin potser siguin tan diferents. El que sí que és diferent, és veritat, potser, és que hi ha contrapesos, com deia ell. De fet, una de les coses apocalíptiques que hi ha a la pel·lícula que té un canvi és Duterte, que l'acaben d'enviar al Tribunal Penal Internacional. Però no per ell, ell és autoritari. El que ha fallat aquí és el què passaria si Trump canvia aquests tribunals, no? Aleshores, la meva pregunta és què passa quan o què fallen les democràcies perquè en les ments de les persones que poden escollir lliurement pensin que la bona opció és un líder autoritari? I dels tres. Si vols compartir una mica l'opinió del que ha dit l'Adolf abans, en el sentit de que hem generat un debat molt de quina és la primera idea o les primeres idees que et venien després d'haver vist aquesta pel·lícula. Però, òbviament, hi ha una qüestió que també segurament pot resoldre o podem resoldre aquí a la taula, que és quins són els factors comuns que comparteixen tots aquests líders autoritaris. I segurament aquí trobarem que un dels principals factors comuns, i crec que el Duterte ho diu de manera explícita a la pel·lícula de la CIF, és la por. Que crec que és un dels grans temes que també hem de tractar avui, és la por. Com tu contagies una societat de por per tal que cregui que l'única solució a la resolució o a la confrontació d'aquesta por sigui un govern d'ultradreta o un govern autoritari. Jo no vull escapar-me de la meva disciplina i, per tant, insistiré en que aquesta por és una por sempre construïda a través d'un discurs, que és el que estem veient ara. L'autoritarisme, el populisme d'extrema dreta construeix aquestes pors a través de l'odi a la diferència, a l'antielitisme, a l'antiimmigració, a tots aquells enemics construïts que se suposa que amenacen la supervivència d'una societat. Crec que aquesta idea, que ja la deia McLuhan, que és un altre dels grans clàssics de la nostra disciplina, quan a la gent li parles de males notícies i li parles de por, el que s'activa de manera sistemàtica és l'instint de supervivència. Per tant, jo no sé si és el cas de tots els líders autoritaris que s'han esmentat aquí, però diria que gran part d'ells comparteix aquesta lògica, la generació de por entre la població i presentar-se com l'única manera de resoldre aquesta amenaça o aquesta por. I would say one of the things that all of the people mentioned earlier have in common is often that the fear factor is important because it's also about essentially the majority somehow making you get scared of a minority and othering them and dehumanizing them and taking away all of their freedom and their rights. You've got it, they shouldn't, they don't deserve it, they're terrorists or they're going to whatever. And that will be children, journalists, teachers, professors, Muslims, whatever it might be. And I think that is a theme that runs through these people. So even the people that were democratically elected still use the technique of classic authoritarians saying, yeah, but the reason you need me is because they're going to steal your jobs, they're going to steal your women, they're going to rape your children, they're going to do this. And that is a classic technique. And people vote for it. They're like, I'm in, yeah, I trust you, because, we're now terrified. I've never met any of those people. I never see them. I have a really nice house. I have a really nice family. But, I'm worried about, and it works. And the common theme seems to be technology. A lot of disinformation and misinformation can be spread via the tech companies that all are on side with these authoritarian leaders because they don't want anyone stopping them selling you their products, but they're going to help you stay in power and make sure you don't make them pay taxes or whatever it might be. And somehow that's the connection. The tech helps them stay in power or initially get in power by spreading lies and disinformation and not correcting the facts. And
any journalist that questions you will maybe not be so apparent on the social media apps. And I think that's where the kind of circle works. That's how they're all connected. And that's where the thin line between a dictator and someone that's democratically elected becomes a very kind of muddy, grey area. You're not quite sure. Connecto o no? Ara. La gent que aspira a manar, pràcticament tota, aspira a manar del tot. Aspira a tenir el màxim poder possible. Això els caracteritza a tots, a pràcticament tots. I, de fet, els trets que tenen psicològics, que els hem estudiat, amb alguns fins i tot hem tingut l'oportunitat de fer-ho en detall, perquè han deixat molts elements de la seva vida personal escrita en diaris i fins i tot hi ha gravacions de múltiples reunions amb comitès interns i fins i tot privades. Per tant, hem tingut accés a com són i els coneixem. I, en general, es pot dir que pertanyen al 5% de la gent més perillosa de tota la població. En les poblacions humanes hi ha gent molt benigna, molt, hi ha gent angelical, hi són poquets, però hi són, hi ha bons, no són molts, però hi són, al voltant d'un 5%. Després hi ha gent no tan benigna, que barreja bondat i maldat, i aquests són molts, aquests passen del 80%. Després hi ha gent que tira cap a la maldat, ordinàriament, en tots els elements de la vida, que són al voltant del 15%, una cosa així. I els perillosos de debò són el 5%, afortunadament. Doncs els polítics acostumen a estar en aquest 5%. Tant si són de dretes com si són d'esquerres, tant si viuen en sistemes autoritaris i es poden permetre arribar a la tirania com si no, com si tenen contrapesos. I això s'ha de tenir present sempre. Ho deixo aquí. Quina manera de deixar-ho, No sé què dir. Aquí espero que hi hagi aquell 80%, 85, entre molt bons i els 80... Stand up if you're in the top 5%. Sí. No, però puc afegir una altra cosa. Oh, i tant. Que és, i amb això estic molt d'acord amb el que ha dit el director de la pel·lícula, que la por i la inseguretat i la incertesa no és el mecanisme essencial que usen. No ho és. Usen molt més sovint el senyalament d'un enemic interior, el que sigui, minories, ell ha dit, i cultiven la intolerància, el ressentiment, l'aversió, el prejudici i l'odi. Essencialment l'odi. Això és el que prediquen, això és el que disseminen, l'odi el que sigui, als emigrants, als espanyols, als moros, als negres, a qui sigui. Aquest és el mecanisme essencial, molt més que l'altre. I el que patrocinen és que els nostres, en combat contra els altres, atrapem el poder i els subjuguem. Aquest és el mecanisme de base, no tant la por i la inseguretat i tot això.
Si el mecanisme és el mateix, ara estava pensant en un dels comentaris que fa una periodista, la Maria Ressa, que en fa de molt bons a la pel·lícula. Una de les explicacions molt didàctiques que fa, a veure com ho veieu, és amb la industrialització ens van canviar la manera de treballar els cossos. Amb aquesta revolució que tenim ara tecnològica han entrat directament a canviar la nostra concentració, la nostra ment. Aquí és on ens han fet la revolució ara. They commodified our attention, as she says. Yeah, that's where the money is to stop you doing something else and to stay on an app or stay in wherever it may be. And I think Maria Ressa is amazing. And my intention for making the film, I'm going to answer it sideways, was all of these amazing journalists have been talking and writing and doing books, and Maria set up her own kind of news organization in order to kind of be free of the kind of system in the Philippines. And my intention when making the film was like, I'm not an expert at anything, right? I can make films, that's all I know, and a bit of football. But I was like, I want people to know who they are. Because if you want to know more, then read up more on Maria Ressa and read up on Carol. And if you want to understand what's happening in India, look up Rana Ayub. And they're just an example of a few brilliant journalists, mainly women. And what we haven't talked about here is the minorities and the people that get attacked often through these authoritarians are often women. The other group that are constantly being abused and attacked and threatened. And all of these journalists were. And so that idea of the attention is absolutely the way that they stop us getting anything done or arguing with someone who may not even exist, engaging with people. And my reason for making the film was exactly what we're doing now, was to be in a room with people for us to be able to talk about all of this and to collectively figure out as a community, what are we going to do? What are the problems? What are the solutions? What are different things that different people can do? Some people are professors and journalists and filmmakers, but everyone's different and everyone has something that you can do for yourself, your family, but also kind of within your community. And I think that was really my answer. Was the journalist said the film in 80 minutes explains things they've been talking about for years and years and years, and people couldn't quite get it to connect because cinema can affect you emotionally. When you're sitting in a dark room and there's music and images, it goes into your brain, and I'm doing what the tech companies do, I guess, right? I'm using the tricks to say somehow I want you to be emotionally affected and to be afraid, and then to go away saying, but what am I going to do about it? And even if you don't want to see these images, they're going to stay in your head, and you'll be brushing your teeth and you'll be thinking about something. And my intention was to say, well, we have to fix this. And sometimes when you read a book, you just put a book down and you kind of get on and you cook the dinner. And that was the intention. Cinema has a way to affect you emotionally and engage you in a way that sometimes literature doesn't always land. Tornaré a la pregunta que has fet ara, no? D'aquest canvi, el que deia la Maria Ressa, perquè em sembla, no sé si és ella mateix o algú parlant dels uigurs, no? Parla d'aquesta lògica del reengineering, no? I de nou, tornant al principi d'aquesta analogia que no sé fins a quin punt és correcta o no, de les ments humanes com si fossin computadores. Es parla de tots aquests líders autoritaris que creuen en una lògica, diríem, que porta al positivisme i al conductisme al seu extrem, diríem, més salvatge, i que veuen possible un canvi en l'enemic, en la minoria, en aquell que és diferent, el que esmentàvem abans, a través d'aquest re-engineering, com si els nostres cervells es poguessin formatejar i com si la nostra cultura pogués partir d'un scratch, de zero, i convertir-nos en el que els líders autoritaris volen. Hi ha una cosa que no sé si ha dit l'Adolf, però que crec que també està en la lògica autoritària, i és que els líders autoritaris, en general, toleren molt poc allò que és heterogeni i divers. Estructuren la seva visió del món en base a una mirada absolutament, diríem, cartesiana del que és l'existència, i això ho lligaria després amb el que he dit al principi. I, per tant, els molesta aquesta
heterogeneïtat de l'existència humana. Crec que segurament perquè tenen un projecte i aquesta heterogeneïtat és un obstacle a aquest projecte de governar-ho o manar-ho tot. Però només insistir en aquesta lògica de pensament en la qual un individu, un col·lectiu, una minoria pot ser recodificada i, per tant, pot ser adaptada a una determinada visió de la realitat, que és la imposada per l'autoritarisme. Jo estic, com veieu, sovint molt d'acord amb el director de la pel·li, perquè trobo que des dels diferents àmbits, indrets, estaments, gremis, sectors de la societat es pot fer. Només cal recordar que es pot fer, que contra aquestes tendències s'hi pot lluitar. En el marc en què estem, on hi ha llibertat d'expressió, llibertat d'associació, contrapesos de poders, normes respectades, estaments de poders amb diferenciació i sense intromissió dels uns dels altres, separació de poders. Mentre això sigui possible, i nosaltres hi vivim, afortunadament, i bona part del món també, es pot fer, es pot resistir i es pot continuar guanyant la partida. No s'ha de ser pessimista sobre aquesta qüestió. I no s'han d'usar les paraules de manera inadequada, com aquesta tendència a usar feixisme per tot arreu. Jo aquest matí he anat a comprar al súper a fer del meu poble, que és on visc, no és el meu poble de naixement, però visc a Sant Cugat. I he anat a fer la compra sabatina, que hi vaig cada dissabte. I m'he trobat a les parets del súper dos pintades contra feixismes en l'entorn actual. I clar, batejar amb aquests adjectius disparats qualsevol discrepància ideològica és un error, és treballar malament. No és participar en les eines de treball per assegurar la fortalesa dels mecanismes democràtics que fan possible que visquem el màxim de bé el que poden aspirar els humans i que duri. Per exemple, us posaré un exemple. Jo de tot això del món de les xarxes socials i les noves tecnologies i la intel·ligència artificial no en sé res, zero, perquè ja m'he fet gran i quan això va començar a entrar vaig decidir fa 15 anys que no seria el meu món, mai, i no he tingut mai cap xarxa social, és a dir, no sé ni de què van. I us asseguro que puc viure perfectament igual sense això. Però bé, em perdo probablement mecanismes potentíssims que estan en marxa i que m'arriben. Que m'arriben, per descomptat, clar que m'arriben. Perquè no els pots evitar, perquè estan a tot arreu, pel teu voltant, encara que tu no ho usis. I alguna vegada miro resultats que jo trobo que són rellevants sobre aquesta qüestió. I us en comento un, que és el següent, que és un fenomen curiós. Els científics polítics, els politòlegs, pensaven que aquesta tendència a la competició entre grups, que sempre hi són en les societats, amb ideologies diferents, esquerres, dretes, homes, dones, minories contra majories, classes benestants contra classes mitjanes, contra classes baixes, tant és, això sempre hi haurà. I, diríem,
adscripcions esportives i futbolístiques i el que vulgueu. Per tant, la competició entre grups socials és prescriptiva i serà sempre, perquè els interessos i els valors humans es difereixen, són diferents i els que són semblants s'agrupen, formen aliança i entren en competició. Ja està. I això és normal, això és supernormatiu i continuarà així. Però els politòlegs pensaven, fins fa molt poc, que la gent es reunia per afinitats. És a dir, per fer-ho senzill, que els del Barça van a les penyes del Barça i els de l'Espanyol van a les penyes de l'Espanyol i això val per qualsevol segmentació. D'acord? Doncs resulta, i per tant, que en qualsevol àmbit polític, religiós, sexual, la gent s'ajunta formant coalicions per competir entre ells per afinitats electives. Doncs a les xarxes socials resulta que no. Resulta que no, que la gent s'apunta als extrems, als que criden més dels seus, no als més semblants amb ell, sinó als que criden més. I clar, això accentua aquests fenòmens que ara en diuen de polarització afectiva, que hi han estat sempre, però que això sí que és novetat, total. M'explico? Sí? Doncs penseu. I penseu també preguntes, perquè jo els hi faig l'última i després us deixarem alguna possibilitat també per preguntar a vosaltres, perquè el temps se'ns està acabant. Can I just follow up on that? Sure. Are people drawn to the opposite, the extremes, or does the algorithm give it to them? Because they know you engage more when you're arguing with someone than when you agree with someone. So I think people are not choosing what they're being presented with. And I think that's the key thing with technology now, is that if all of us said the same thing on a social media app, we'd all get a different result, because we're not in the same world when you're on it. And it knows that if it gives you someone that makes you angry, you stay on the machine longer. And that isn't an accident. If we all get along, we go, okay, see you later, bye. And if you argue, you're there for hours. And I think particularly if you don't understand how it's, even if you know it can happen to you. So I think that's the kind of little detail that I would say, is that is by design. It's not an accident. They know that works, and it keeps working globally. And that can go all the way from talking about football to who you vote for or not vote for, who you go out and attack in the street, because it's got you to that point where you've got to go and commit some violent act. Deixa'm un moment, Sí. és que m'he oblidat de posar-hi nom, i és important això, perquè segurament serà molt rellevant. És a dir, els politòlegs i els sociòlegs, els que entenen d'aquestes coses, pensaven que la gent forma grups en competició política o el que sigui per una tendència que en deien homofília política. És a dir, reunir-se amb els teus per posar-hi, per formar coalicions i competir bé. Però ara s'han adonat que en el món de les xarxes és més important reunir-se amb els extrems, amb els que estan més a la punta. I d'això ens diuen acrofília política. Es posarà de moda. Acrofília política. Permets, Manel, és que he estat 15 anys estudiant aquest fenomen i en el llibre que tu has esmentat al principi precisament tinc un capítol per combatre aquesta mirada. El que hem vist, almenys a través de les dades de Twitter, però que intentem extrapolar també a la resta de xarxes, és que l'homofília realment és un factor de clusterització de l'estructura de les xarxes socials. Sobretot en els mecanismes de difusió o redifusió. Em posaré excessivament acadèmic, però en la redifusió som estrictament homofílics. O sigui, gairebé ningú és capaç de redifondre un missatge en el que no sigui consonant o ressonant amb la seva pròpia ideologia. Per tant, l'homofília aquí funciona de manera perfecta. El patró de la polarització extrema, que té diferents nivells, pot ser afectiva, pot ser de marc
interpretatiu, pot ser estructural de la xarxa. Aquest patró ha dominat els últims 15 anys de recerca sobre xarxes socials i ha acabat dibuixant un esquema on l'únic important és observar la polarització. El que passa és que la polarització l'hem observat tantes vegades que ja no sé fins a quin punt és un mèrit observar polarització en una xarxa social. Llavors, acabo amb el capítol del llibre que tu esmentaves de la democràcia en riesgo, i es titula bé. També té una referència cinematogràfica que no sé si a la traducció es veurà. Lo que la polarización esconde, era com lo que la verdad esconde, que crec que era una pel·lícula de Harrison Ford. I allà hi ha una reflexió, després de 15 anys de recerca sobre això, dient si realment era tan important estudiar la polarització i aquests extrems, què ens estem perdent en la difusió d'informació a les xarxes que ens pugui explicar el creixement cada cop més gran de l'extrema dreta i de partits de dreta a nivell europeu o a altres nivells. Perquè aquesta polarització és només l'observació d'un punt final d'una dinàmica, però el que realment és important és què és el que està passant, quina és aquesta dinàmica, i que crec que va més enllà de simplement apostar per al que crida més o apostar per al... sinó que ens amaga qüestions estructurals i ens amaga qüestions de profunditat que estem perdent precisament per aquesta seducció del concepte de polarització que sembla que ens ho expliqui finalment tot. Jo ho deixo aquí com a element de debat. Molt bé, doncs jo voldria... Deixa'm replicar un moment. Vinga. Deixa'm replicar un moment. No, perquè jo no hi entenc d'aquesta qüestió, ja ho he dit. De fet, no hi entenc gens. Però en aquests resultats últims que jo he vist, pretenen, i que són d'enguany, i que estan repetits a Nord-Amèrica i a la Gran Bretanya, pretenen que això va més enllà de la polarització, que aquest fenomen de l'acrofília, és a dir, de la tendència a accentuar mecanismes que superen la clusterització que has dit, l'agregació per afinitats, i que fan que siguin més seductors els extrems del teu espectre ideològic, esquerra-dreta, això, que en diuen acrofília, li han començat a dir acrofília, supera la polarització afectiva. És més potent, és un fenomen que depèn estrictament de xarxes i és més potent en l'esquerra que en la dreta. Això és l'últim que volia dir. Molt bé, doncs ja per acabar, i després ara sí que us passo la pilota, la pel·lícula, el documental, que el considero excel·lent, al final és un clam a actuar, a fer-hi alguna cosa. I fins ara hem parlat molt de la ment del líder autoritari, però jo em voldria posar ara en la ment de les persones que estan sotmeses a tot això. Tenim algunes de les coses que apunta el documental, per exemple, per una banda, un canvi climàtic que tu pots arribar a pensar, bueno, jo reciclaré, faré alguna cosa, però això és més gros que jo. Tens per una altra banda els líders autoritaris que semblen que la gent els vota, tu no, però la gent els vota i van guanyant. I tens per una altra banda, per exemple, la intel·ligència artificial, que com altres tecnologies hi ha hagut que si tingués un bon ús és meravellosa, potser resoldrem càncers i això semblava impensable, però que amb un mal ús no només és terrible, sinó que aquesta sembla incontrolable. Perquè, per exemple, les càmeres de vigilància sabem per què estan dissenyades, però la intel·ligència artificial no sabem on pot arribar. Aleshores, la meva pregunta és, aquesta persona, aquest individu que sóc jo, que sou vosaltres, què pot fer quan l'onada és tan grossa, quan tu et veus tan petit? Quina és la nostra reacció mental? De vegades és com la protagonista de la pel·lícula, jo he arribat massa tard, ja només em queda amagar-me i que no m'afecti a mi, però no ho puc combatre. Què s'ha de fer perquè no arribem a aquest 2073? I mean, it's a big question, isn't it? And my answer was to make a film to pose the questions collectively, because my experience was there were very much
individuals. As a filmmaker, I'd see a film about the climate and I'd see a film about Bolsonaro, or I'd see a film about Modi or something. And it was always like the individual thing. And because when I was making the film and I started talking to lots of people using social media, I joined lots of groups, like climate groups and political groups and activists and lots of different, and none of them talked to each other. And so my feeling was, can I make a film where I get all of you in the room and you realize you're all on the same team and most of the issues lead back to the same places? And can we somehow collectively realize that this is an issue? And a lot of it comes back to tech being used by authoritarian leaders, but also which, AI, the amount of energy that it uses is kind of incomprehensible, and how much it's going to need in the future. And huge chunks of countries will be taken over by spaces just to have machines in order to kind of generate a cat climbing up a tree wearing a particular piece of clothing or something stupid, So my feeling was the answer will be, first of all, at least let's know what we're fighting, what the question is, and understand that it's one big question. And that community, I said it earlier on, is going to have to be the answer, because I think people do feel very lonely, they feel very afraid, they don't know how to deal with it. And the answer isn't putting your head in the sand and ignoring it, and everyone can do something. And if you're worried about tech and tech companies to start with, on the way home, you can switch them off. You can delete one. You could talk to your kids. You could talk to your mother. You could talk to your family. You could talk to your professors. You could talk to your students. And I think somehow do something on a group level, but also on an individual level. And then if you need more information and more knowledge, that's exactly why I think all of those journalists are so amazing. Read up on them and see what they have been saying, because they've been saying it for a long time. I think that's, in the end, the only thing we can do is do something. No sé si voleu dir alguna cosa. D'acord al 1000 per 1000. Estem, de fet, repetint el mateix missatge. Jo trobo que la introducció de noves eines per treballar i incrementar coneixement és sempre un goig. Un goig. Tenim un món d'oportunitats, per tant, no tingueu por en principi a la intel·ligència artificial i als mètodes, diríem, de descobriment de les particularitats més subtils del cervell i la interconnexió entre una cosa i l'altra. No tingueu por, en absolut. Però mantingueu ferma la creença en allò que hem inventat de millor els humans, que és societats lliures on la capacitat d'actuar a nivell personal, grupal, familiar, de col·lectius, en qualsevol àmbit, estigui permesa i sigui rica. I ja està. I ja està. I no deixar-se enganyar pels predicadors i pels gurús i per la gent que usa paraules de manera inadequada. Essencialment. És a dir, pensar pel propi compte, que comença per aquí. Sempre ajustar les coses a pensar pel propi compte i tenir criteri propi. Anem al públic o...? No sé si puc, 30 segons, no? Es pot afegir molt poc més, no? Aquesta lògica també de no aturar-nos en el pensament crític i anar molt més a l'acció crítica, no? Que crec que és fonamental en el que deien tant la Cif com l'Adolf, no? Només dir no tenir por a la tecnologia, però anar molt de compte amb l'impacte que té en altres dimensions de la tecnologia, sobretot impacte econòmic i impacte polític. Jo crec que no podem separar la tecnologia i els seus usos de totes les altres àrees de la societat. I finalment, en la lògica que tu també has dit, jo soc molt optimista i sempre m'apuntaria, òbviament, a aquestes lògiques de petita acció social que després es va fent cada cop més i més gran,
però també hem de ser realistes amb el que estem observant amb la nostra joventut, no? I amb els nostres alumnes, per exemple. I un dels factors més inquietants en relació a totes aquestes notícies negatives o totes aquestes pors és aquest fenomen molt conegut del news avoidance, no? Que és, jo no vull saber-ne res de tot això. Jo crec que això és el més perillós i que estava en el discurs també de la CIF, no? De dir, hem de combatre tant com puguem aquesta lògica de la gent jove fonamentalment que ens està dient que ells no volen saber-ne res de tot això. Perquè també ho comentàvem amb la CIF, un factor que no podem deixar de banda, que és la salut mental de la nostra joventut, no? I com aquestes notícies negatives, aquest món negatiu que nosaltres els estem deixant, finalment els fa decidir que realment ells no en volen saber res de tot això, no? I crec que és un dels nostres grans combats actualment. I aquest no voler-ne saber res, curiosament, deriva en suport a l'extrema dreta moltes vegades, perquè et fan la proposta que t'entra més ràpidament. Vull dir que és un no vull saber-ne res, però sí que voto segons què. Sí, a més a través de youtubers, d'influencers, etc. Exactament. La CIF i us donem pas, ens quedaran 5 minuts per preguntes. Now, I was just going to follow up what you're saying with that. Even when you think you're not interested, what I have found in England, that we have teenage children, you know, Steve Bannon and Nigel Farage and all these people and all these YouTubers are funded by very, very prominent right-wing people to speak to 12-year-olds, 11-year-olds. Andrew Tate makes special videos. They make videos for kids and they think they're funny. They think they're really funny, and most kids can name these leaders, but they can't name a liberal leader, or they can't name someone who's the prime minister, but they'll know these other people because they're making content way before we even think about it for little kids' brains to get into them, to make sure they keep following them, and then they're giving them ideas on, like I said earlier on, how to treat women, how to be kind of like cool, how to be this, and skewing them very gradually in a certain way from before they're 10. Right? And a lot of parents don't understand their kids are seeing this stuff, and it's global. And I think that's one of the things that we found. You know, when we had an election in England, the children at my kids' school had an election, they all voted for the right-wing party. And they thought it was funny. But they didn't, it wasn't funny, right? And they came home, and my son was telling me about this, and he got very embarrassed because he was the only, Nigel Farage, who was the guy that falls through Brexit, was the only one that they all could name. Ara sí, el vostre torn. Algú vol fer alguna pregunta? Ens queda molt poc temps. No sé si sí, tenim aquí el micròfon concedit. Sí, endavant. Can you say something better when Can you say something positive related AI? Jo puc dir moltíssimes coses positives de la IA perquè ja ho ha dit el Manel que soc el codirector d'un festival precisament de cinema fet amb intel·ligència artificial. Jo crec que és un instrument d'expressió meravellós, que les possibilitats que ens pot donar a nivell artístic, cultural, encara estan per decidir, però que, òbviament, crec que poden donar resultats, diríem, molt bons, sempre separant-ho, i perdonareu que repeteixi això, de les qüestions estructurals referents a la IA, del domini de companyies com Nvidia o com Microsoft o com els grans propietaris de la infraestructura de la IA, que són els que impossibiliten un ús emancipador de l'instrument, però com a eina potencialment emancipadora, crec que és una tecnologia que pot tenir molts aspectes positius i nosaltres intentem equilibrar el que té d'expositiu a nivell cultural, a nivell expressiu, a nivell narratiu, a nivell de tot el que sigui la seva utilització amb finalitats artístiques, però a la vegada equilibrat amb tot allò de negatiu que també inclou, òbviament, el canvi climàtic, perquè sabem que té un impacte enorme. Adolf.
Jo li posaré un exemple de cosa positiva. Els metges tornen a escoltar els pacients. En molts ambulatoris, no aquí encara, que estan proves, però jo tinc constància a la Gran Bretanya, en alguns llocs, a Holanda, a Dinamarca, a Suècia i a Nord-Amèrica també, i ja s'estan fent proves aquí a Sant Pau i a la Vall d'Hebron i als CAPs que en depenen, de que els metges treballin amb sistemes d'ajut per tal de que tot allò que diu el pacient ho escolti, el sistema associat d'intel·ligència artificial, ells se'l puguin escoltar sense haver de perdre el temps mirant la pantalla, introduint dades, i al mateix temps el sistema li posa les dades a la pantalla, ho recull tot i ho aboca, i el sistema li diu: t'has oblidat de preguntar-li això, t'has oblidat de preguntar-li allò, li hauries de demanar aquesta prova, aquesta altra, aquesta altra, aquesta altra. És a dir, que els metges, en comptes d'estar perdent el temps omplint coses a la pantalla i abandonant l'exploració del pacient, ara tenen més temps per fer-ho. Què és el que han de fer els metges? Ens queda temps per una última pregunta. Tens molta responsabilitat, eh? És l'última pregunta d'avui. És molt senzilla. O sigui, Endavant. ja és per tu. Què és més autoritari? El Putin o la von der Leyen? Per mi, jo acostumo a no donar opinions personals, però no conec la von der Leyen. Home, és ben evident. No, vull dir que... Putin l'ha votat. La Mana? gent, encara que no agradi a la gent, però el Putin l'han votat, encara que sigui el que sigui, però von der Leyen no l'ha votat ningú. Sí, el Putin no l'han votat. Putin no l'han votat. No. És a dir, les eleccions que hi ha a Rússia no són eleccions. Les he viscut diverses vegades. Primer s'encarreguen que només es puguin presentar uns determinats partits, després hi ha una sèrie de controls i finalment, quan vas a votar, per exemple, si tu treballes a una empresa pública, et faran assegurar que votis per qui has de votar. Per tant, no són unes eleccions. En canvi, estic segur que la von der Leyen té molts més entrebancs o més possibilitats de perdre. Però a banda d'això, tot el que et diran els canals de comunicació russa, que això és un altre dels temes que no hem tocat, però serà el mateix. No hi ha periodisme lliure, etc etc. Per tant, hi ha una sola idea. El curiós, i per això m'interessa, per exemple, molt el cas dels Estats Units, és que es pot votar un líder autoritari o que pot arribar a ser autoritari, malgrat que hi ha tota la informació disponible. I és una cosa que obriria un altre debat, que avui en dia hi ha fins i tot el fet de dir la veritat no és gaire important. És a dir, al Trump, cada roda de premsa li podries discutir moltes coses, però tant és qui l'ha votat, no l'ha votat per la veritat. L'ha votat perquè faci exactament allò que farà. I això és molt interessant. Però bueno, això seria obrir un altre debat. Puc afegir? I tant. És que aquesta pregunta té una resposta molt senzilla. Ja sé que hi entren tots aquests elements, però té una resposta molt senzilla, que és una resposta sobre persones, perquè tu l'has plantejat una pregunta sobre persones. I només cal pensar una coseta. En Vladimir Putin era espia, seleccionat pel KGB. Un moment, deixi'm acabar. El Vladimir Putin és un individu que pertany a un gremi seleccionadíssim per atributs personals i, a més entrenats, que concentren elements com dominància, crueltat, maquiavelisme, manipulació, que ho tenim estudiat, perdoni. 2. La von der Leyen és una buròcrata alemanya que ha fet carrera dintre de les comissions europees i ha estat seleccionat per una altra cosa. La diferència en autoritarisme entre tots dos seria monumental. No seria petita, seria monumental. Una altra cosa són les accions. Jo no parlo de les accions, parlo de les persones. La CIF tindrà l'última...
Yeah. You can go ahead, yeah, sure. Oh, hello. So I suppose we're here at this Brain Festival, and we're talking about, everything we've talked about. And I suppose I'm going to finish it with another question, right? The film for me is like a question, like, what are we going to do? I'm like, in order to be a leader of a country, do you have to be slightly narcissistic, slightly psychopathic, slightly schizophrenic, do you have to be crazy to want to be in power? Like, what ordinary person thinks they can tell the rest of the country what to do? And that's the question. Is it possible then, in the future, really, really, really good people will become leaders of lots of countries all at the same time and use technology in a positive way? I asked many years ago to introduce selective testing for people who aspire to be leaders in politics in democratic countries. And I aspire... They voted against it. Not in my life, but they aspired that in the future that would be possible, perfectly possible. That's the response. Bé, aquí seguiríem i això vol dir que aquest senyor ha fet una pel·lícula molt interessant perquè dona molt per parlar. Us agraeixo tots tres molt que ens hagueu acompanyat avui aquí. Frederic, Adolf i Asif Kapedia. I gràcies a vosaltres per haver vingut i per seguir un festival tan interessant com aquest. Moltes gràcies. I a rumiar i actuar, rumiar i actuar.